Bona tarda a totes una altra volta. Estem al curs de Gramsci d'Urgència i avui donarà la sessió la Mònica Clua Losada sobre Gramsci i la seva teorització entorn a l'Estat. La Mònica és catedràtica de Ciències Polítiques a la Universitat de Texas, però a més i sobretot també és una persona que ha sigut militant, és militant aquí, milita també actualment, tot el que es pot, diguem, a la Texas actual en allà. I per tant és molt interessant que la tinguem avui aquí perquè és una persona que coneix la nostra realitat però que també té com una perspectiva internacional molt interessant. A més, actualment, juntament amb altres companyes, estan preparant un llibre que es publicarà en Bellaterra sobre diferents concepcions de l'Estat i en el seu cas específicament s'encarrega d'abordar la teorització que en va fer Gramsci. I per tant, moltes gràcies, Mònica, per ser avui aquí des de Texas i haver vingut per fer aquesta classe. Moltes gràcies. He vingut des una mica més a prop, des de Llagostera, però bueno. Sí. Bueno, moltes gràcies, Laure, per convidar-me i moltes gràcies als centres d'estudis i fundacions que han fet possible aquest curs. Crec que és molt important aquesta iniciativa i crec que és molt important també en el moment en què estem desenvolupar iniciatives del que podríem dir educació popular. De fet, aquestes iniciatives eren força comuns en molts llocs i iniciades sovint per part de sindicats i altres organitzacions de la classe obrera i s'han anat perdent a mida que anem, no sé si evolucionant o no, i suposo que crec que és important que es recuperin i crec que aquest format en què us heu ajuntat diversos centres d'estudis i diverses fundacions, doncs és un format realment molt important de cara precisament a intentar anar construint algun tipus d'unitat popular o fins i tot algun tipus, que anirem parlant una miqueta avui, de contrahegemonia, si en algun moment és una de les coses que volem fer. Doncs bé, havia fet un PowerPoint, però no va, per tant, no hi haurà PowerPoint i a veure com va. Com deia la Laura, de fet el que us presento avui és una mica el capítol d'aquest llibre. És un llibre que estem editant amb la Clara Camps, que vindrà d'aquí una estoneta, amb Editorial Bellaterra, sobre Estat, classe i poder, aproximacions a teories crítiques de l'Estat. I de fet hi ha diversos capítols sobre diverses perspectives en aquest sentit. En el meu cas jo estic fent el capítol de Marx i el de Gramsci, que el de Gramsci de fet és coautorat amb Liane Bruff, que és professor a la Universitat de Manchester. Llavors, una miqueta avui us presento una mica l'argument d'aquest capítol i crec que és una de les maneres d'iniciar-nos en mirar d'entendre. I això és el que us aniré també explicant. Entendre potser no tant què és el que Gramsci ens deia sobre l'Estat, que en si és important, sinó com d'útil ens pot ser Gramsci per entendre l'Estat, que són qüestions potser una mica diferents i que en el meu cas és més aviat la segona, de com Gramsci, com el que va escriure Gramsci, com una perspectiva gramsciana ens pot ajudar a entendre l'Estat al segle XXI, però potser encara més important, com podem abolir aquest estat, que seria el següent pas. El títol del capítol i de la xerrada d'avui l'he titulat com a Gramsci, la dicotomia entre l'estat i el mercat i el sentit comú, perquè una de les coses que vull fer o que ens intentem aproximar també és iniciar-nos o convidar-vos a apartar-nos d'algunes conceptualitzacions suposadament gramscianes sobre el que és l'àmbit polític. I per tant, la manera com ho expressaré és qüestionar una mica aquestes perspectives, sovint considerades postmarxistes, i tornar al que crec que era més el que ens estava intentant Gramsci, que era evitar aquesta dicotomia entre estat i mercat. Per tant, seria una miqueta aquesta. Llavors, començo intentant remarcar que el que estem intentant fer és desenvolupar una mica la necessitat de tornar a polititzar a Gramsci. I què vull dir per polititzar? Doncs fer-lo revolucionari, fer-lo útil per la lluita política, d'alguna manera, cosa que molt sovint perspectives neogramscianes ho han deixat de fer. I Gramsci és un pensador que ens ajuda molt
a fer-ho, potser més fins i tot que molts altres pensadors marxistes. Perquè Gramsci és una persona, i estic segura que en Joan la setmana passada us en va explicar molt sobre la praxis política de Gramsci. Gramsci és una persona que no teoritza des d'una torre de marfil, no és una persona que teoritzi des d'un nivell d'abstracció molt elevat perquè li agradi fer aquest tipus de teoritzacions, sinó que és una persona immensament preocupada pel que veu en el seu dia a dia, però, a més, completament involucrada amb les lluites del seu dia a dia. I això comporta tota una sèrie de contradiccions, comporta tota una sèrie de qüestions que si no estàs involucrat en la lluita del dia a dia, doncs potser no te les has de trobar. És a dir, tot amb un nivell més elevat d'abstracció és més fàcil. Les coses, si ho diem així directament, s'emmerden una miqueta més quan estàs a la trinxera. I Gramsci és una persona que està a la trinxera, com ja bé sabeu, no només a la trinxera, sinó que molt del que escriu és precisament des de la presó. Per tant, és realment una persona compromesa. L'argument una miqueta d'avui és precisament això, no tant llegir a Gramsci en el seu moment, que això els historiadors gramscians ho fan molt bé, molt millor que el que podria fer jo, però sinó què vol dir llegir a Gramsci el 2023, que és el que ens aporta. L'argument principal que desenvoluparé és la importància de Gramsci per entendre l'Estat no com a un ens separat del mercat, sinó precisament com a part de la totalitat conformada per les relacions socials que teixeixen el mode de producció capitalista. És a dir, jo crec que no podem entendre la concepció gramsciana de l'Estat si no tenim molt clar que estem parlant de l'Estat capitalista. És a dir, no hi ha un estat ahistòric que existeixi independentment d'aquest mode de producció. I això, com ja veureu, a mida de la xerrada, té conseqüències no només teòriques, té conseqüències metodològiques, té conseqüències ontològiques i té conseqüències, al final, en la nostra lluita política. I per això crec que és la part que és més important. Aniran sortint diversos conceptes que en podem anar parlant i que crec que són importants i els he delimitat una miqueta com a conceptes que crec que quan parlem sobre l'Estat i una perspectiva gramsciana de l'Estat són potser els conceptes que ens han de sonar, els essencials, que seria el concepte d'hegemonia, en parlaré una miqueta després, el concepte de sentit comú, el concepte del príncep modern, també en parlaré una miqueta després, el concepte de blocs històrics i el concepte una mica més d'intel·lectuals orgànics. Llavors aquests serien com una miqueta els apunts que anirem desenvolupant. Alguns els desenvoluparé més que no pas altres, perquè només tenim 2 hores i també m'agradaria sentir-vos a vosaltres. Llavors no hi haurà temps necessàriament d'abordar-los tots, però crec que són conceptes que ens poden ajudar una miqueta més. El lineatge una miqueta que faig sobre la perspectiva gramsciana de l'Estat, jo entenc Gramsci intenta desenvolupar la seva perspectiva de l'Estat a partir d'alguns treballs, o influenciat d'alguns treballs de Marx, sobretot el 18 Brumaria, alguns treballs sobre la Guerra Civil a França, treballs molt més històrics, no pot ser de caire més abstracte, i que el següent teòric o praxi o persona pràctica que ho reenganxa seria Lenin. Gramsci troba que aquest reenganxament que fa Lenin, tot i que podria ser útil, no és necessàriament adequat per les condicions del capitalisme que viu Itàlia en aquell moment, són condicions molt diferents, i una de les coses per les quals potser Gramsci ens pot ser més útil a dia d'avui és perquè les condicions del capitalisme a Itàlia als anys 20 són unes condicions més semblants, no iguals, però més semblants a el que nosaltres podríem identificar ara com a capitalisme que no pas les condicions que es troba Lenin a la Rússia de principis del segle XX. Són condicions potser una mica diferents. Encara no hi ha una massa proletària, encara no hi ha tota una sèrie de relacions socials desenvolupades dins del capitalisme. A partir d'aquí, a més la societat de Gramsci, perdoneu, ho tenia aquí apuntat, és
també en aquest sentit molt més complexa. Una de les coses, per exemple, que preocupa molt a Gramsci lligada al concepte d'hegemonia és el consens, com es genera aquest tipus de consens i quin tipus de consensos es generen. Crec que, a més, Gramsci, i potser per això ha sigut un teòric que ha suscitat atracció per part de molta gent, inclosos no marxistes, que és una persona que té una conceptualització potser de certes categories més elàstica que el que s'havia vist fins aleshores dins del materialisme històric. Què vol dir això? Doncs això per alguns pot ser que se'l pugui considerar una mica menys marxista, en el sentit que potser era més elàstic. Però per altres, i aquí crec que val la pena, porto una cita d'E.P. Thompson, per exemple, que considera que Gramsci, una de les grans coses de Gramsci, és que fa servir el materialisme històric de debò, de la manera que s'ha de fer servir, no des d'aquestes teoritzacions abstractes deslligades del context històric i material, perquè el fa servir més aviat, o fa servir els conceptes, més aviat més com a expectatives, ens diu Thompson, i no tant com a regles. No tant com a coses que ens donen donades de manera automàtica a la pràctica històrica, sinó que són coses que podem preveure, és a dir, podem esperar que aquelles coses passin, que es donin, que aquells processos s'acompleixin, però no necessàriament s'han de complir. I això és important, i és jo crec que és el que avantposa a Gramsci davant de perspectives més estructuralistes, perquè ens obre la porta a la possibilitat de l'agència política. Si tot és automàtic, si tot és una regla ja donada, potser que marxem cap a casa, perquè el capitalisme ja es destruirà de per si sol, no? No cal que fem gaire res. Llavors, si això resulta que no és cert, que hi ha moltes opcions possibles, que el final de la història és obert, que no és un final de la història tancat, automàtic i mecànic, vol dir que hi ha espai per a aquesta acció política per disputar aquest final de la història i per construir aquest final de la història. Llavors, Gramsci jo crec que ens aporta precisament alguns d'aquests conceptes, algunes d'aquestes expectatives que ens permeten pensar en aquestes qüestions. I ho fa precisament des de pensar històricament en el moment en què està. I per això, de fet, us recomano, si no ho heu fet, que el llegiu, perquè té molt de detall històric en el que escriu. I escriu precisament per intentar pensar els moments en els que està. Jo crec que Gramsci en si mateix no té una ambició necessàriament de crear una gran teorització. La seva ambició és la de pensar el moment i la de pensar com es pot canviar la història. Jo crec que això és la gran part. Com a segon punt, el que us deia, una de les coses que faig i que m'agrada fer és també una crítica una mica a la despolitització de Gramsci, cosa que ha passat molt i que, de fet, moltes de les perspectives gramscianes que ens han arribat doncs són perspectives gramscianes molt despolititzades, molt buides de materialisme històric. Moltes perspectives que el que fan és posar èmfasi, per exemple, en la cultura, en lloc de posar molt d'èmfasi en el mode de producció. És evident que la cultura, en el fons, està relacionada amb el mode de producció, és a dir, no vol dir que la cultura no importi, no vol dir que no hi hagin batalles ideològiques, i són, i de fet Gramsci n'era molt conscient i són importants, però ni són necessàriament les determinants, ni són necessàriament les que canvien les coses. Altres qüestions, per exemple, com crear antagonismes dins de l'esfera política. Qüestions que, en el fons, els antagonismes s'han de crear. No hi ha dues esferes, que això és on aniré. No hi ha una esfera política i una esfera de mercat. De fet, hi ha una sola esfera. Per tant, si només estàs creant l'antagonisme en una d'aquestes dues esferes, poca cosa canviaràs.
L'altra qüestió és com entenem l'hegemonia. Molt sovint l'hegemonia s'acaba entenent com una hegemonia política. Si tu el que consideres és que el que cal és una hegemonia política, això et comporta, un altre cop, portar la batalla a l'àmbit polític i portar la batalla a l'Estat, pensant, i aquí és on entrarem amb el tema de l'Estat més fortament, pensant en l'Estat d'una manera com que l'Estat és una cosa, no? I que, per tant, com a cosa, és una ampolla d'aigua. Si jo ara tinc l'ampolla i resulta que soc comunista, l'ampolla és comunista. Si li dono a la Laure, que és neoliberal, la Laure es tornarà aquesta ampolla en una ampolla neoliberal. Això crec que la majoria sabem que no és així. Podríem assolir el govern de l'Estat, els que estem aquí, si ens ho proposéssim, i no necessàriament aquell estat deixaria de ser un estat capitalista. I això precisament és el que comporta aquesta divisió entre l'esfera política i l'econòmica. Hi ha també tot un gir, tot això ve d'un gir postmodern, un gir també d'entendre l'esfera pública des d'una perspectiva molt de Jürgen Habermas, d'entendre una esfera pública en el fons força burgesa, per tant deixar de banda tota una altra sèrie de qüestions on es disputen les coses, i s'ha fet servir molt sovint Gramsci per entendre l'Estat des d'una perspectiva també molt weberiana, molt política. Per tant, jo crec que això són problemes no de Gramsci, sinó problemes de molts dels que han fet servir Gramsci per entendre l'Estat a la posterioritat. I l'altre problema, potser, que per mi trobo, en si el problema un altre cop no és de Gramsci, però sí que és un problema de com s'ha fet servir Gramsci, és el tema del llenguatge en Gramsci. És a dir, sabem que una gran part del que va escriure ho va escriure a la presó i que en molts casos havia de fer servir paraules, conceptes, que no necessàriament eren conceptes que ell estigués desenvolupant, sinó que no podia fer servir certes altres paraules. I el que s'ha creat és una fetixització d'aquests conceptes, com si ell realment estigués conceptualitzant aquestes coses i no estigués conceptualitzant en el fons la classe obrera, però que no ho podia dir d'aquella manera. Per tant, també hem d'anar en compte, perquè sí que hi ha conceptes que ens poden servir, com el de subalternitat, per exemple, però que tampoc no n'hem de crear un fetitx del concepte en si. Llavors, el que jo animo o convido una miqueta és no tant pensar sobre Gramsci, però pensar en Gramsci. És a dir, que ens acompanyi d'alguna manera. Per què? Doncs perquè crec que les notes de Gramsci estan plenes de possibilitats teòriques i conceptuals. I dic possibilitats perquè el que ens aporten, i que crec que és útil precisament, és el fet que els quaderns de la presó, per exemple, estiguin incomplets. Aquesta incompletitud jo crec que és la gran força que té perquè ens pugui servir avui, perquè no és un manual. No ens està dient fas A i passa B i el resultat és C. Això no ens ho està dient. Però sí que ens està donant aquestes eines. Per tant, Gramsci, en el fons, jo crec que l'hem d'entendre com un arsenal que col·loquem en una caixa d'eines. I aquell arsenal que ens aporta l'haurem de fer servir de maneres molt diferents depenent del que haguem de construir o del que haguem de destruir, depenent de moltes coses. Per què? Perquè Gramsci ens remarca precisament l'aspecte relacional de l'Estat. En tot moment sempre ens remarca aquest tipus de qüestions. Ens ofereix, de fet, una lectura força contrària a aquest funcionalisme, aquest d'assolir el poder estatal i canviar les coses. Ens remarca que si volem entendre l'Estat, primer hem d'entendre les relacions socials. Què vol dir entendre les relacions socials que el conformen? Perquè, de fet, una de les coses que queden molt clares en la seva obra és que l'Estat, de fet, és un reflex de les relacions socials. Si és un reflex de les relacions socials, aleshores vol dir que també és un reflex de les contradiccions que existeixen en aquestes relacions socials. Per tant, no sé, quan veiem qüestions, ara que està de moda el tema aquest de debatre si segons quins aspectes de l'estat del benestar són capitalistes o no, o si les biblioteques resulta que són eines del capital o no, doncs resulta que en part sí, però també són espais que s'han alliberat del capital o de la lògica del mercat.
Per què? Perquè són aspectes contradictoris, perquè en el fons no hi ha més. Tot el que fem i el que farem serà contradictori. El fet d'estar aquí mateix també és contradictori. Per tant, sí que podem crear aquests aspectes separats, però mai seran separats del tot, sinó que estaran plens d'aquest tipus de contradiccions. I això vol dir que també aquestes relacions socials i aquest estat també estaran immersos en les lluites que els legitimen, però també en aquelles que els debiliten. És a dir, l'estat mai és un estat fort. De fet, això amb altres coses que he treballat, el meu argument és que l'estat, com més fort sembla, més dèbil és. És a dir, com més ha de forçar el consentiment, com més ha de forçar l'hegemonia, més és una mostra de la debilitat que té en aquest aspecte. I crec que, en el fons, Gramsci, una altra de les coses positives, jo que vinc de l'economia política global, és que és un pensador que s'ha fet servir molt i que ens ajuda molt a entendre el món en diversos nivells d'abstracció, en el sentit que ens ajuda a entendre el món des de les lluites més locals que puguem tenir, ens serveix per entendre el moment en què algú posa el cos per aturar un desnonament o algú posa el cos per ocupar una sucursal bancària i confronta el capital global a la sucursal bancària del seu barri, però també ens ajuda per entendre la configuració del poder internacional. Per exemple, hi ha molts estudis dins de les relacions internacionals i l'economia política global que fan servir perspectives gramscianes per entendre l'aspecte internacional. Hi ha tot un sector de teoria crítica de relacions internacionals que és teoria neogramsciana, que és molt fructífer i que ha ajudat molt. Hi ha moltíssims estudis, per exemple, sobre la Unió Europea des de perspectives neogramscianes per entendre com el capital a nivell europeu i el que aquesta gent ha acabat desenvolupant com a concepció teòrica, que és la classe capitalista transnacional. De fet, totes aquestes teories venen molt directament de Gramsci. Per tant, parlem de Gramsci, però estem parlant també de moltíssimes altres coses que ens han vingut. Jo vaig xerrant, però ja m'aturaràs en algun moment, perquè si no ens estarem aquí fins demà. Llavors, entrem ara una miqueta amb el que us deia, l'argument principal, que és aquesta idea de desmuntar aquestes dicotomies entre estat i mercat. De fet, Gramsci, en un dels seus escrits, ja parla que aquesta separació per entendre l'estat i el mercat és una separació que hem d'anar molt en compte de no fer-la ontològica. És a dir, necessitem fer-la de manera metodològica. Hi ha moments que hem d'intentar entendre l'Estat, hi ha moments que hem d'intentar entendre les relacions de mercat, que hem d'intentar entendre el capitalisme. Si estem fent un estudi, per exemple, sobre relacions laborals o sobre sindicalisme o sobre vagues, doncs estarem segurament posant molt més èmfasi en aquest tipus de relacions de mercat. Però aquesta separació que fem la farem molt més des d'aquesta perspectiva metodològica que no pas ontològica. Què vol dir? Que no ho podem separar sempre del tot, perquè no són dues esferes diferenciades. Què passa quan ho separem del tot? Que és el que sol passar, i de fet també és el que ens obliga una mica la pràctica política, malauradament, però també ens obliga l'acadèmia, perquè al final els que estem a l'acadèmia doncs o estàs en un departament de ciències polítiques, o estàs en un departament d'econòmiques, o estàs en un de sociologia, o estàs en no sé on, i vulguis o no ja vens amb la teva caixa d'eines pròpia d'aquella disciplina que et força a pensar de certa manera i que et força precisament a no tenir una visió ontològica de la realitat, sinó que et força només a veure aquell espai petitet teu de la realitat i prou. La pràctica política també molt sovint et força amb això, perquè si tu estàs en un sindicat d'habitatge, doncs la part que veuràs molt més serà qüestions de financiarització, serà qüestions de relacions de propietat. Si estàs en una assemblea, en un municipi que està intentant entrar a l'Ajuntament o que sigui, estaràs veient molt més el poder de l'Ajuntament, estaràs veient molt més aquestes relacions polítiques. Si estàs en un sindicat de treballadors, doncs estaràs molt més mirant que si convenis col·lectius, que si vagues, que si el que sigui. Per tant, tant si és una qüestió més acadèmica com si és una qüestió més de pràctica, al final acabes amb una capseta
on el que acabes veient potser, o el que acabes donant més importància és precisament el que veus en aquella capseta. No? I això és molt problemàtic en el fons, perquè ens porta sovint a problematitzar les relacions del mercat i no les de l'Estat, que jo crec que és una miqueta on sovint estem o que hi tornem. No? Ens apareix com una lògica inherent perjudicial sobre els mercats. Segurament si us preguntés a tots ara si el capitalisme és un sistema just, doncs la majoria suposo que em diríeu que no. M'imagino. I quedaríem tots molt d'acord i marxaríem tots molt contents cap a casa. La pregunta següent, que és el que acaba passant, és que molt sovint acabem veient una lògica molt més benigna inherent sobre els estats. Acabem veient que pensem que potser, doncs, mira, si arribem a l'Ajuntament, com que estic en municipals també, estic pensant en Ajuntament, però penses, si arribem a l'Ajuntament farem això, farem allò altre i farem un poble molt més just i farem no sé quantes coses més i el poble es convertirà en un poble feminista, antiracista, ecologista, anticapitalista, municipalitzarem tot i serà un paradís. No passa, ja us ho ben asseguro. Ja m'agradaria que passés, vull dir, no és que no ho vulgui, però no passa. Però sempre tenim aquesta visió com més benigna, que la part política, o si resulta que hi ha el govern més progressista de la història a l'estat espanyol que faran la millor llei d'habitatge que s'ha vist mai al món mundial. I coses d'aquest tipus, no? Ho acabem veient constantment que l'Estat d'alguna manera potser no és del tot dolent. Ens va donar, de tant en quant potser aconseguim alguna concessió, sí que és cert que aconseguim alguna municipalització a vegades, sí que és cert que aconseguim, doncs, sí que és cert que, a veure, al final, la lluita política importa, no és el mateix. Jo que estic en un poble del Gironès on hi havia hagut 8 o 12 anys de govern de Convergència en majoria absoluta, i que a les darreres municipals va canviar per un govern de coalició entre la CUP i Esquerra Republicana, és que els confonc, i Esquerra Republicana, doncs sí que és cert que hi ha coses que han canviat. És cert, hi ha coses que han millorat i resulta que si ets una persona sense habitatge fa 5 anys en aquell poble, ho tenies molt fotut. Ara no és que ho tinguis de meravella, però ho tens una miqueta millor que no pas aleshores. Hi ha coses que sí que canvien. Però d'això a pensar que la part política és benigna de manera inherent és un problema. Per què? Perquè al final el que fa és també naturalitzar segons quines relacions dins de l'Estat. I el que ens permet aquesta visió més crítica també sobre l'Estat és desnaturalitzar les decisions i les accions que es prenen dins d'aquest Estat. No hi ha decisions lliures. Per què? Perquè dins del mode de producció capitalista no som lliures. Per tant, tant si arribem a assolir el poder de l'Estat en algun moment, mai podrem tenir. De fet, això també ens permet entendre molt més aquestes contradiccions. Entendre que, per exemple, és cert que quan entres a les institucions, per exemple, et trobes amb una pila de problemes. Et trobes amb una pila de problemes entre intentar solucionar segons quines coses que potser sí que pots solucionar. Per exemple, muntar una biblioteca està molt bé i ajuda moltíssima gent i, per tant, està bé que es faci, però també has de gestionar misèria. I això ho acabes fent, també. Per tant, aquesta contradicció existeix i no te la pots treure de sobre. La segona part d'aquesta dicotomia estat i mercat és que si pensem que realment l'Estat pot ser benigne o no és part del mateix mode de producció que el mercat, llavors la pregunta que ens hauríem de fer és que el capitalisme només funcionaria quan té suport polític i social. No? Perquè si resulta que des de l'Estat podem fer el que volguéssim, com és que això no funciona? De fet, i no recordo mai la cita i no l'he arribat a trobar, però vaig llegir fa molts anys quan era estudiant de segon, de carrera,
que vaig llegir un llibre sobre la Índia i una de les cites que hi havia en el llibre, que em va impactar molt en aquell moment i l'he recordat sempre, tot i que no recordo l'autor, deia, en el cas de la Índia, per exemple, no? Si realment una democràcia és un lloc o un sistema de govern on la majoria obté el que vol o el que desitja, com pot ser que en un país amb tanta gent pobra la gent segueixi sent pobra i el sistema segueixi empobrint a la gent, no? Alguna cosa falla. Si resulta que només hi ha un 1% de rics, com pot ser que tinguem un sistema que constantment aquell 1% de rics guanyin? Si les majories resulta que no ho són. Alguna cosa falla. I fallen perquè, de fet, el sistema polític i l'econòmic estan internament relacionats, no externament. I això és una de les coses que crec que Gramsci ens ho ensenya molt bé, però molts dels postmarxistes anomenats gramscians creen una relació externa entre el mercat i l'Estat. Això vol dir també que cal avançar en lluites reals i no en la significació de paràmetres que acaben sent ideològicament buits. Estem parlant molt darrerament, o aquests darrers anys hi ha hagut molt de parlar sobre segons quins significants que es poden crear, com crear consensos, com crear segons quins termes hegemònics, segons quins conceptes hegemònics perquè la gent s'apunti a projectes polítics, però buits de contingut, perquè s'entén com una qüestió externament relacionada. I, al final, la consciència revolucionària no arriba a través de canvis de paradigmes culturals, és a dir, i això Gramsci en molts dels seus escrits ho diu molt directament, en parla molt directament, que de fet és a través de la lluita, és a través de la lluita proletària en el seu moment, ara potser no ho diríem lluita proletària, potser diríem lluita popular, però és a través d'aquestes lluites populars que s'aconsegueix consciència revolucionària. No a través de simplement intentar crear un canvi de paradigma cultural o de crear un altre podcast o de crear un altre... Així no canvies. El que canvia és l'experiència. I aquí un altre cop tornaríem a Thompson, a pensar precisament que és aquesta experiència la que ho fa. Una de les coses que sempre explico com a exemple és fa molts anys, en la seva època d'or, suposo, que era quan vivia aquí a Barcelona, doncs vaig estar bastant ficada amb la PA i vaig estar fent un projecte de recerca durant diversos anys comparant 3 PAs, que era la PA de Sabadell, la PA de Barcelona i la PA de Girona. I una de les coses, per exemple, amb aquestes 3 PAs, que a més eren ideològicament força diferents i per tant molt interessant de comparar, era precisament que les lluites eren similars, perquè si et fan fora de casa, et fan fora de casa a Sabadell, et fan fora de casa a Barcelona i et fan fora de casa a Girona. I de fet, molt sovint, moltes de les estratègies també eren similars. Anar a aturar un desnonament, anar a ocupar una seu bancària. No hi havia... Després ja van començar a variar una miqueta amb l'ocupació de blocs de pisos, però fins que no va haver-hi aquesta variació, tot era una mica similar. Però sí que és cert que l'experiència de la gent que entrava a la PA, que molt sovint entraven pensant que anaven a una gestoria, aquella experiència de veure que no és una gestoria i que havien de fer coses, aquella experiència comportava una sèrie de conscienciació entre les persones, sobretot a nivell de veure que el que els passava amb ells era una qüestió col·lectiva i no una qüestió individual. Quan arribaven pensaven que tenien un problema propi, individual, resulta que el problema el tenia tothom. Què passava? Que depenent de com es gestionava aquella assemblea, depenent de la ideologia al final d'aquella assemblea, i això Gramsci ens ajuda molt a entendre això, aquesta consciència que es desenvolupava podia ser revolucionària o no. Per tant, no només és una qüestió de quina tàctica es pugui fer servir, de quines pràctiques polítiques es puguin fer servir, sinó també de què les informa, sota quins paràmetres es poden fer. I ara aquí tinc molt rotllo, però el passaré una mica, us podreu llegir el capítol quan surti. I la tercera part de la dicotomia d'estat i mercat, de fet, és una miqueta un dels escrits que m'agraden més de Gramsci sobre l'estat.
és potser el que ens ofereix també l'optimisme. L'optimisme de pensar que pot haver-hi, ara podríem dir pot haver-hi un altre estat, no, de fet que pot haver-hi un procés d'abolició de l'estat, que és el que parla de l'estat obrer al Consell de Fàbrica, els escrits sobre el Consell de Fàbrica. I allà crea una dicotomia que crec que és interessant, que no és posteriorment s'ha creat per part de més gent, que és entre la política burgesa i la política revolucionària. El fet que podem fer... Però, torno a repetir, crea una dicotomia però no crea una dicotomia. És a dir, ens diu, hi ha elements del que fem que són política burgesa. Quan nosaltres muntem un partit, o quan jo ara estic en una candidatura per anar a l'Ajuntament, i el que estem fent és política burgesa, per molt revolucionaris que siguem. Aquell aspecte de la nostra pràctica política és burgès. Per què? Perquè estem entrant en el joc del liberalisme democràtic. Què vol dir? Que no ho hem de fer? Que ara quan surti d'aquí els digui que em treguin de la llista i que ja no hi seré? No, perquè s'ha de fer. És també part d'aquesta lluita. Però hi ha un aspecte de la lluita que fem que passa en aquesta esfera, en l'esfera burgesa. I és. Però hi ha altres esferes, que és la política revolucionària. Si el que volem aconseguir, el que Gramsci anomena un estat obrer, de fet, és precisament aquesta interacció entre les dues i que en el moment en què estiguem a punt d'assolir-ho no esperem que sigui la part de la política burgesa la que ho aconsegueixi, per molts esforços que ho fem. Aquella part no serà la que ho aconseguirà. És a dir, no aconseguirem el canvi a través de cap candidatura per molt radical que sigui, tot i que sigui necessari fer aquesta feina, tot i que sigui necessari lliurar la batalla també dins de l'espai públic burgès. De fet, diu, una cita del Consell de Fàbrica, diu, diem que el període actual és revolucionari perquè la classe obrera tendeix amb totes les seves forces, amb tota la seva voluntat, a fundar el seu propi estat. I el que és important, jo crec, d'aquesta cita, és afundar el seu propi estat. No diu assolir el poder de l'estat. I això a vegades jo crec que s'interpreta malament, o que es pensa que s'està parlant de la classe obrera ja està preparada. De fet, una de les coses entre molts neogramscians, que m'hi havia discutit molt fa una cosa d'uns 10 anys o així, quan teníem el moment àlgid de les protestes contra l'austeritat, i jo estava en aquell moment fent recerca sobre protestes contra l'austeritat, i tots em deien, bueno, però és que això no és un moviment contrahegemònic. Això són tot de grupets aquí i allà, ara uns fan no sé què, ara els fan no sé quantos, però això no aconsegueix res. Llavors tota aquesta gent a nivell internacional es van emocionar quan va sortir Podemos perquè van pensar que allò sí que era el moment contrahegemònic. Llavors finalment totes aquestes lluites s'han vist condensades amb el que realment és contrahegemònic. Ara no saben ben bé què pensar. I una de les coses que jo argumentava en aquell moment és que si el que estem esperant és que el moment contrahegemònic sigui un moment de partit, el que estem fent és no estem entenent a Gramsci. Perquè el partit acaba sent un partit burgès, per molt revolucionari que el fem. I per tant no serà mai en si el que ho aconseguirà. El que ho aconseguirà serà precisament el moment en què tinguem una consciència revolucionària, una experiència revolucionària pròpia i unes lluites que ho hagin permès d'arribar a aquest nivell de consciència revolucionària que ens permetin dir, saps què? Ja no ens fa falta ni CUP, ni comunistes, ni Esquerra Unida Alternativa, ni ens fa falta ningú. Perquè aquestes organitzacions les hem sobrepassat. Haurem de pensar com organitzar-nos d'alguna altra manera en aquell moment. I això jo crec que ens fa reflexionar molt sobre institucionalitat. És possible, i és una pregunta que em faig i que no tinc resposta, que si algú la té, benvinguda sigui. És possible una institucionalitat obrera o una institucionalitat popular dins del liberalisme burgès? Clar, en el fons, el que estem parlant és de crear aquesta institucionalitat. És possible com? No ho sé, encara no ho sé.
I per tant, si és possible o no, si és possible d'articular una contrahegemonia i com. Perquè si la contrahegemonia, almenys jo crec, no es pot produir a través d'un partit o a través d'entrar dins de l'espai liberal burgès, com es crea, no? Com es fa. Anirem... De fet, tinc preguntes després per vosaltres. Miro aviam. Llavors, l'altre punt, estic anant una miqueta per no fer-vos-ho molt pesat, l'altre punt una miqueta que volia parlar, sobretot a nivell de com es crea l'hegemonia, no? I una de les qüestions que ajuden a crear l'hegemonia és els conceptes que Gramsci va desenvolupar sobre el sentit comú i sobre el bon sentit, no? Els dos conceptes que es creen, que crec que poden ser molt útils i, de fet, fa una pila d'anys ja vaig intentar aplicar-ho al marc aquest sobre sentit comú i bon sentit per analitzar en aquell moment les polítiques d'austeritat de l'Artur Mas aquí a Catalunya. I una de les coses que em va servir molt precisament per com s'estava creant la necessitat de l'austeritat. Aquell moment, alguns de vosaltres són molt joves i potser no recordeu, però era el moment aquell que pràcticament tota l'economia estàvem a punt d'un rescat, allò havíem de ser Grècia, tot s'havia de destruir, per tant, hi havia un moment de responsabilitat. De fet, fins i tot, ja no a Catalunya, però el líder del sindicat europeu, de la Federació Europea de Sindicats, el 2012, en unes declaracions, va dir que no era el moment de sortir a manifestar-se, que era el moment de mostrar responsabilitat. Responsabilitat, evidentment, volia dir austeritat, era el que volia dir. Per tant, ens havíem de fer tots austers havíem de retallar-ho tot, perquè si no érem una colla d'irresponsables si reclamàvem. Llavors, això jo vaig entendre o analitzar com aquest sentit comú que s'havia creat, com el sentit comú de l'austeritat. Per què? Què es crea? Es crea una qüestió de creences comunes. Ho veiem també en molts aspectes. Ho veiem, per exemple, amb el tema de les pensions. Resulta que ens estem fent, som massa gent que ens estem fent massa grans. I hi ha massa gent que és massa gran i això no ens ho podem permetre i alguna cosa s'ha de fer perquè no es pot permetre. I això, clar, això qualla molt la gent, perquè al final és de sentit comú. Dius, bueno, no pot ser, si hi ha més gent que està cobrant pensions que gent que està treballant, no quadra. I això li pots dir a tothom, fins i tot a un pensionista, i potser et diu, doncs sí, és veritat, no quadra. Evidentment no és així. El sentit comú també intenta lligar amb maneres de pensar popularitzades, no populars, sinó popularitzades, que anar creant segons quins moments. Enganxa amb opinions més o menys fundades o poc fundades, però opinions de coses que sabem o que hem vist. Això ho estem veient ara molt també, ara que se'ns acosten les municipals, amb el tema de la seguretat, d'anar creant tot aquest element de seguretat, brutícia, totes aquestes coses. I clar, si comences a buscar brutícia, doncs la trobes. Al final no hi ha més. I concepcions aquestes populars entre les masses. En Gramsci, de fet, ens ho contraposa una mica amb altres polítiques potser o amb altres moments d'hegemonia, on el que realment es busca el bon sentit, que seria la contraposició, que seria l'aplicació pràctica i més empírica del sentit comú, una aplicació científica del sentit comú, cosa que, per exemple, també està força de moda entre les esquerres i, de fet, jo vaig estar molts anys aquí fent classes sobre polítiques públiques i si hi ha algú de polítiques us sonarà molt el tema de polítiques basades en l'evidència, com si això, si tu dius que és una política basada en l'evidència ja callem tots perquè no és indiscutible perquè està basat en evidència. Clar, sense entrar en dir que l'evidència que et pugui presentar un i l'evidència que et pugui presentar l'altre poden ser radicalment oposades i depèn de qui et faci l'estudi resulta que et dirà una cosa completament diferent i que, a més, en el fons, molts no accepten que sí que tenen interessos i els que, de fet, tenim menys interessos propis són els que se'ns presenta com que estem esbiaixats, com que tal, no? De fet, aquest esbiaixament potser no és tant. I, de fet, el bon sentit acaba sent un sentit comú, però amb un cert nivell de sofisticació.
seria aquest element. Si ho intentéssim aplicar a persones que coneixem, no sé, el Xavier Sala i Martín, per exemple, amb el seu nou llibre, o amb tots els altres que hagi fet, seria aquest sentit comú més sofisticat. No és el veí del tercer primera que et diu això no pot ser i tal, és un tio que se suposa que té un cert pedigrí, que tal, doncs llavors ho pot dir i se li ha de fer cas perquè és un expert, no? Seria aquest una miqueta. Crec que, a més, el sentit comú de Gramsci sovint s'ha fet poc servir per entendre molt més l'Estat, no? I crec que s'ha de fer servir molt més. Sovint perquè es tendeix a invocar-lo en respecte a qüestions de subalternitat, els seus escrits sobre folklore, cultura, religió, aquest tipus d'escrits, no? Però, de fet, crec que les notes de Gramsci, el sentit comú serveix com una visió molt més expansiva, molt més expansiva precisament per entendre aquesta construcció de l'hegemonia, dels consensos. I, de fet, crec que ens pot servir també per anar creant diversos sentits comuns, i això és una de les coses que els moviments contra l'austeritat van ser força efectius, de crear sentits comuns alternatius. Perquè, en el fons, si pensem des d'una sociologia del coneixement, per exemple, les concepcions que tenim sobre el món, que són el nostre sentit comú. Segurament, en aquesta sala, tenim un sentit comú força compartit, m'imagino. Però, si estiguéssim en una altra sala d'aquesta casa, el sentit comú que regnaria seria radicalment diferent del que puguem compartir nosaltres. Però, en si, és important d'entendre quin sentit comú s'articula des de l'Estat i què és el que acaba formant aquest sentit comú de l'Estat. Això, no sé, quants de vosaltres heu estat en algun moment en política institucional? Alguns, molt bé. Altres potser també i els hi fa vergonya d'aixecar la mà, però no passa res. Jo no, però bueno, no. Però he parlat amb molta gent que està i ha estat molt a prop també de política. Una de les coses que sovint surten, i suposo que us hi haureu trobat, és que la primera resposta que reps abans de fer cap pregunta és no. Sí? Sovint, molt sovint. Si esteu, no sé si ha sigut a nivell d'ajuntaments o a nivell dels llocs, però teniu gent com els secretaris de l'Ajuntament que la primera cosa ha de dir és no. O els interventors, això no es pot fer, això no es pot fer. Perquè l'Estat també té el seu propi sentit comú. La burocràcia de les institucions també tenen el seu propi sentit comú. Llavors, això també és un punt que s'ha de treballar. Perquè, en el fons, i això també ens ajuda a allunyar-nos una mica de la noció que l'Estat és una estructura o una cosa, perquè en si l'Estat és la materialització del pensament i l'acció humana, amb pràctiques regularitzades que apareixen com a reals, com a pràctiques estatals, mitjançant l'aplicació i el compliment de lleis, procediments i convencions. És a dir, tot el que seria tot el marc legislatiu, tot el marc legal, és precisament la manera com se'ns converteix en real aquest no, això no es pot fer, això no és possible, emmarcat dins d'un procediment, d'una legalitat que no t'ho permet. També el que fa és evitar el debat, no? Perquè, clar, si dius no és possible perquè no hi estic d'acord, t'estic dient que podem parlar-ne, perquè potser canvio d'idea, o potser hi ha una correlació de forces diferent, o potser passa alguna cosa, però si et dic que no, simplement perquè no és possible, aquí ja s'ha acabat el debat. Ja no hi ha més, no podem anar més enllà. Doncs, us poso els exemples que vaig posar en el seu moment sobre el sentit comú i el bon sentit. Doncs el sentit comú, el que hi havia en aquell moment d'exemples, era el deute públic és massa elevat. Si tenim massa deute, doncs arribarà un moment en què ens hauran de rescatar i se n'hi ha tot en orris, i si ara tu t'estàs queixant que no hi ha prous metges, no hi ha prous caps, hi ha massa llistes d'espera, espera't que ens hagin de rescatar, llavors no en tindrem cap i haurem de fer com els grecs, d'anar creant caps autogestionats entre infermers i infermeres jubilades.
Aquesta seria la idea. O tenim un estat del benestar que no ens podem permetre. Estem arribant a un punt en què això ja no ens ho podem permetre i, per tant, s'ha de fer alguna cosa per mantenir el que es pugui. Això estava contraposat també amb certs arguments del bon sentit. Per exemple, en aquell moment, qüestions com l'espoli fiscal. L'espoli fiscal era potser aquest element més del bon sentit, com més basat en, ens posaven números. Si aconseguim els no sé quants milions que ens deu Espanya, resulta que no haurem de retallar la sanitat. O si resulta que no sé què, se'ns solucionarà tot. No està tan clar. I l'altre punt del bon sentit és, en moments de vaques magres, el que hem de fer és ajudar només aquells que més ho necessitin. Per tant, el que hem de fer és retallar en tot allò que sigui universal i intentar ajudar els que realment estiguin molt malament, però la resta és el moment que s'espavili una miqueta. Seria una miqueta aquests dos punts. I tinc moltíssimes notes sobre sentit comú, però tinc ganes també de sentir-vos a vosaltres, perquè si no xerro massa. I tenia una mica de qüestions com per debatre, per compartir, per veure també què en penseu. Evidentment, esteu aquí, i m'imagino que esteu aquí perquè us interessa pensar des d'una perspectiva gramsciana, perquè us interessa pensar en Gramsci, i doncs us animo una miqueta a que ho fem. Llavors, si de cas abans de fer-ho, com vaig dir, temps, abans de fer-ho, acabaré una miqueta amb les meves conclusions i llavors així ja poso les meves cartes sobre la taula i després vosaltres em podeu posar les vostres. La primera conclusió, crec que Gramsci ens deixa molt clar que l'Estat no es pot capturar. Seria com el clickbait de la xerrada. Que les organitzacions creades sota el liberalisme democràtic mai podran ser revolucionàries. Això no vol dir que no hagin d'existir. És a dir, les hem de tenir, perquè sense elles segur que no tindrem tampoc revolució. Per tant, és una d'aquestes contradiccions que tenim. La institucionalitat obrera que s'ha de construir també és en part, i aquí m'agafo de dos teòrics alemanys que també us recomano, que van argumentar contra Habermas i van intentar desenvolupar la idea d'una contraesfera, d'una esfera pública proletària, que serien en Klug i en Knecht. Llavors, aquesta institucionalitat obrera, jo crec que us deia que no sabia ben bé com organitzar-la, sí que és cert que el que s'ha d'anar creant, i crec que s'ha d'anar creant, és precisament aquesta contraesfera pública, aquesta esfera pública proletària, a través, per exemple, de projectes autogestionats, a través de qüestions que ens aparten d'alguna manera en moments, que ens alliberen durant moments concrets i ens deixen experimentar i prefigurar el futur. L'altre punt, que aquest és un dels punts potser que em dedico més a argumentar en la meva tasca acadèmica, és que l'hegemonia, i aquí és també un dels problemes de com s'entén Gramsci molt sovint, és que l'hegemonia en el fons és sempre inacabable. No hi ha cap projecte hegemònic complet. Tots els projectes hegemònics són incomplets. I són incomplets per la nostra praxis. Són incomplets perquè no deixem que es completin. I això és potser on crec que podríem trobar, o on hem de trobar, l'optimisme de la voluntat. És a dir, el fet que dins d'aquests projectes hegemònics nosaltres som capaços de prefigurar un futur diferent en segons quins moments i en segons quines correlacions de forces. I crec que és bo perquè si fos acabable o si es pogués aconseguir, s'acaba tot d'alguna manera, ja desapareixem. Però crec que és important pensar que l'hegemonia és sempre inacabable perquè això també ens porta a pensar que algun dia no serà necessària. És a dir, que algun dia s'haurà acabat en el sentit no d'haver-se completat, sinó que ja no hi hagi un projecte hegemònic. I això potser és més controvers del que pot semblar, perquè a nivell polític o a nivell d'estratègia política
molt sovint quan parlem d'hegemonia i contrahegemonia, aquells que es senten contrahegemònics el que estan volent és assolir l'hegemonia. El que jo dic, llegint amb Gramsci o pensant en Gramsci, és que això no és desitjable, és a dir, que no es tracta d'assolir l'hegemonia. Ja no dic la política, però tampoc cap altra, és a dir, es tracta d'eliminar-la, d'abolir-la. Com ho podem fer? Doncs de l'única manera que sabem, suposo, que és construint moviments populars i erosionant, tant com puguem, aquestes dicotomies entre estat i mercat. En el nostre pensament, en la nostra pràctica política, en tot allò que fem, i això com es fa? Doncs es fa accentuant contradiccions, al final. I això, de fet, crec que és una de les raons que Gramsci ens ajuda a pensar precisament tot això. I tinc diverses preguntes que les llenço, però que també vosaltres podeu no fer-me cas i dir el que vulgueu, vull dir que no cal que les contesteu. Però algunes de les preguntes que mentre em preparava la xerrada m'anaven sorgint i pensava que poden ser interessants de pensar, és una mica quin tipus d'estratègies d'alguna manera contradiuen l'hegemonia o disputen l'hegemonia o erosionen l'hegemonia. Quina relació han de tenir les organitzacions populars amb l'Estat? Crec que aquesta és una pregunta molt important, sobretot en aquesta darrera dècada que hem portat, portem un cicle de lluites molt interessant, amb estratègies molt variades i que crec que també hem de recollir aquests aprenentatges. Ara potser estem en un punt de baixón, però també potser els punts de baixón són importants perquè quan estàs de subidon no tens temps per pensar. Llavors potser s'ha d'aprofitar també el moment de baixón per fer-ho. En absència d'un partit, i aquí si haguéssim tingut el PowerPoint ho teníem remarcat d'un, perquè és evident que no, crec que no és ni desitjable, i això és una diferència amb l'època de Gramsci. A l'època de Gramsci hi havia un partit i hi havia un sindicat. Ara no tenim un partit, no tenim un sindicat. No aniré preguntant que la gent aixequi mans, però conec alguna de la gent que està aquí i venim de grups polítics diferents, venim de tradicions polítiques diferents i crec que és molt positiu. No m'agradaria sortir d'aquí creant un partit. Per tant, si estem en un moment en què no tenim un partit, però segurament tampoc no volem tenir-lo, tampoc seria desitjar tenir-lo, o un sindicat, com organitzem les classes populars per desenvolupar una política, una lluita anticapitalista? De debò, seria una de les preguntes al segle XXI. Quins són els elements del sentit comú a disputar avui? I la darrera pregunta que tenia és com configurem l'optimisme de la voluntat. Si algú vol agafar-ne alguna... No, molt d'acord, i a més crec que lliga molt amb algunes coses que apuntàvem i algunes coses que apunta Gramsci també, perquè de fet, clar, si aquests pactes arriben d'alguna manera des de dalt o des d'aquesta institucionalitat burgesa, no estàs tensionant. Clar, potser el problema no és el pacte en si, perquè al final totes les lluites obreres, a menys que hagin acabat amb un procés revolucionari, acaben amb algun pacte d'algun tipus. I és el que... Tu fas vaga i l'objectiu és arribar a un pacte. L'objectiu no és necessàriament... I està bé, d'això es tracta. Però clar, si arribes al pacte sense que hi hagi aquesta lluita al darrere i el pacte és un pacte que no ve d'un tensionament, no estàs creant aquesta consciència revolucionària amb el pacte. En el fons l'estàs aïllant. Llavors, clar, els pactes, no sé, per exemple, la pujada del salari mínim. Molt bé, no diré que estigui malament, perquè si estàs amb salari mínim, hòstia, millor tenir pujada que no que te'l quedessis amb allò, és evident. Però sí que és cert que a nivell de desenvolupar consciència revolucionària és molt diferent que s'hagi arribat a la pujada de salari mínim per haver estat, perquè un grup estigués al govern, que si s'hagués arribat a través d'una sèrie de vagues generals. Encara que al final fos el mateix, l'impacte que té sobre la consciència revolucionària és molt diferent. No sé, jo és molt d'acord amb això, però al final és això, és simplement reforçar la institucionalitat burgesa i desmobilitzar.
la gent. Hi ha dues preguntes, o sigui, Sí. dues respostes. Vale, no, bueno, provocar una miqueta, una miqueta de debat. Fes. No, és la vista de l'altra qüestió. Sí, jo em referia una miqueta en el sentit també del context en el que estem, precisament perquè, com deies tu, no és possible. En el context, en el país en el que estem tampoc no sé si és desitjable. Però el fet que sigui només un partit, vull dir, també poden haver-hi alternatives, és a dir, jo crec que espais com aquest, per exemple, on ens trobem gent que venim de famílies polítiques diferents, doncs són espais precisament que ajuden, no? A la creació no tant d'un partit, però a la creació d'aquests espais que en algun moment doncs, estiguin lliures de sectarisme, que es pugui col·laborar, que es pugui treballar junts i que al final les lluites més exitoses que hem tingut en aquest país han sigut precisament les que les sigles s'han abandonat i tothom ha anat a una. No? I això no ho pots fer si no hi ha un treball comú anterior i un respecte comú anterior. No? Crec que això és important. Però sí, a veure, direcció estratègica al final, sí, perquè si no aquí sortim tots allò... Clar, algú ha d'haver, que sigui un partit, que siguin diversos... Clar, és que ara ens ajuntem tots en un any haurem ascendit i en tindrem 15. Ja tinc uns quants anys de militància aquí i ja vaig per unes quantes decisions, llavors no sé si ens surt gaire compte. Potser millor que estiguem així separadets i ens estimem molt i ja està, no cal que... Clar, no sé. T'ho agraeixo per això, Joan. Sempre un parell de coses. No ho veig polèmica i no hi estic en contra d'aquest darrer punt. El que passa, ho trobo... Suposo que em planteja moltes preguntes lligades amb el que tu deies, perquè llavors aquesta hegemonia com es configura a nivell territorial, qui l'articula. Hi ha tota una sèrie de preguntes que és... Sí, o com... o aquesta contrahegemonia també, com l'articulem, és la contrahegemonia a nivell de l'estat-nació, és la contrahegemonia a nivell... Clar, hi ha tota una sèrie de qüestions també de com que no tinc la resposta. Crec que fer una sessió, que algú faci una sessió sobre el príncep modern és superinteressant. De fet, portava fins i tot una cita sobre el tema de Gramsci, quan diu que al final diu el modelo del principal. El tema de ello sería el partido político en sus relaciones con las clases y el Estado. No el partido como categoría sociológica, sino el partido que quiere fundar un Estado. Evidentment, és un Estado que després s'abolirà, però hi ha un element que hi ha un partit, que en un partit o una contrahegemonia o un moviment, o com li vulguem dir, que evidentment en aquell moment haurà d'alguna manera d'agafar les rendes completament d'acord. L'altra qüestió així molt ràpida que volia dir, que això ja és una altra, ja és per friquis quasi, però sí, de fet, el tema de Tusser Gramsci, i de fet jo fins i tot m'aniria més enllà, crec que part del problema dels postmarxistes suposadament neogramscians és que en el fons són tusserians i que el gran problema de gent com la Clau o Mouffe són extremadament estructuralistes i que fan una lectura de Gramsci completament errònia perquè venen precisament d'aquesta concepció altusseriana i d'aquí veu molts dels problemes, jo crec, a nivell també d'estratègia política quan es veu d'aquella perspectiva. Però això hi ha coses per... Sí. No tenim més comentaris o pensaments o coses? Vinga, Taino. No és necessàriament un concepte que jo personalment no el faig servir, o sigui, tampoc no em considero completament gramsciana en el sentit, o sigui, faig servir molt a Gramsci, penso molt en Gramsci, però
no és un concepte. En el meu cas, per exemple, jo crec que el que he desenvolupat a nivell més teòric és la idea de prefiguració, és a dir, una miqueta, i crec que Gramsci amb això també té elements d'aquestes pràctiques revolucionàries, d'aquestes pràctiques de tensionar, una miqueta connectant amb la Lucía al principi, si parles d'aquest tensionament, t'acaba creant també aquests moments de prefiguració. Si això ens arriba a fer la revolució, no ho sé, malauradament no n'he viscut cap de revolució, encara. Llavors no sé com es fa la revolució. Però crec que en el fons el camí, o el que crec que pot ser el camí, és el d'anar despertant aquesta consciència revolucionària. Crec que la manera de despertar la consciència revolucionària és precisament amb aquestes accions prefiguratives, amb l'anar creant possibilitats, amb aquest optimisme que ens deia Gramsci, perquè és precisament en el moment, jo crec que, i això ja n'he parlat a nivell teòric, però també ho he vist a nivell pràctic a través de la militància, els moments precisament que et desperten il·lusió, que et desperten optimisme, són aquells moments en què la pràctica revolucionària crea un espai, un moment que no pensaves que fos possible, crea unes relacions en aquell moment diferents, que sovint és efímer, sovint dura poc. A vegades penso, un d'aquests moments que penso sovint seria el període entre el 27 de setembre i el 3 d'octubre. Seria un moment, són unes setmanes, no arriba ni a 2 setmanes pràcticament, però seria un moment d'aquells en què es desperta una consciència del que és possible, del que es podria assolir, de moviment popular, que no vol dir que s'assoleixi. No necessàriament es constitueix com a moment revolucionari, però es constitueix com una escletxa, que en aquell moment, de cop i volta, molta gent pensem que hi ha alguna altra manera de fer les coses, o hi ha alguna altra manera que hi ha possibilitat, que hi ha despertes aquest optimisme. Evidentment, clar, són moments, com es manté, com es manté el 4 d'octubre, això? No ho sé. Si ho hagués sapigut ja no estaríem aquí, estaríem a la Universitat Pompeu Fabra autogestionada del poble, no? No sé, clar. Llavors, sí, és la pregunta, no? Però crec que la pregunta... També m'espantaria si algú tingués la resposta, o si jo la tingués ara i us digués com fer-ho, no confieu. Que al final la resposta l'haurem de trobar entre tots, no? I suposo que Gramsci tampoc no ens l'oferia, tampoc ens deia, Marx tampoc, vull dir que al final la configuració de la lluita en la que ens trobem en el moment en què allò sigui possible, hi haurà molts moments que allò semblarà possible i no ho serà, i hi haurà altres moments en què potser sí que ho serà. No sé si Lenin tampoc sabia que seria possible en aquell moment. Llavors, ens toca seguir picant pedra, no? No sé. Un mes abans del 8 de març del 17, sí. Ell estava dient que ell no... Ja ho deien allò que la revolució no serà televisada, no? Perquè no hi ha un moment en què, en el fons el que vol dir això simplement és que no hi ha un moment en què digui la revolució és a les 5 de la tarda, quedem tots a les 5 de la tarda a plaça Catalunya i fem la revolució. No passarà així, és un procés, en el fons sí que hi ha un moment, no? Hi ha un moment en què assaltes al palau de no sé on, però allò no és la revolució, perquè si no, mira, anem tots ara al Palau de la Generalitat i l'assaltem, no estarem fent la revolució. Sí, i lluites de fallides en tindrem moltes més que d'exitoses. Ell en va tenir moltes més de fallides que no pas d'exitoses. I la història, més també, si veiem una miqueta, el període en el que ell escriu, és un període altament pessimista. Ell veu l'aixecament del feixisme, és tot un període que fins i tot podríem
pensar que se'ns pot repetir. Vull dir que no... Jo treballo i visc la major part de l'any a Texas. Portem ara... Ahir mateix a la ciutat on faig classe van assassinar 8 persones que estaven esperant un autobús, persones migrades, que encara n'hi ha 10 a l'hospital, 8 mortes, 10 a l'hospital, amb un desplegament militar a la zona a partir d'avui, que no és per protegir a ningú, sinó que és per fer fora immigrants que vagin, que intentin entrar. Vull dir que hi ha tota una sèrie de desplegaments. Li deia a la Laura abans d'entrar aquí, la setmana que ve segurament les classes que jo faig seran il·legals. Estan a punt d'il·legalitzar l'ensenyament de teoria crítica de raça i teoria crítica de gènere. Vull dir que, per sort ja s'ha acabat el curs, però al setembre no sé què ensenyaré. Vull dir que, cosa així, ho veiem com una cosa així una mica excèntrica, rara, mira, els cowboys o no sé què, però d'aquí 4 dies això ho tindrem aquí. Llavors, no sé... Molt d'acord, i a més, ara que ho deies també, això també lliga molt amb els escrits de Gramsci sobre la intel·lectualitat i el paper dels intel·lectuals orgànics i què és el que fa un intel·lectual orgànic i el que no, és a dir, hi ha tot un element de si tu crees intel·lectualitat al marge de la classe obrera, al marge dels moviments, doncs el que estàs fent és crear una èlit, d'una manera que no estan en cap cas lligats, no? Llavors, clar, aquesta intel·lectualitat pot ser... Ara pensem intel·lectualitat i pensem en profes de la uni, no? Però la intel·lectualitat també és la del dirigent d'un partit o la d'un militant d'un partit que resulta que està militant al partit però que després no el veus mai enlloc o que resulta que té una vida completament al marge de lluites populars. Per això, jo crec que al final... Si el que hem de desenvolupar és intel·lectuals orgànics, l'intel·lectual orgànic no sóc jo perquè treballi en una universitat. L'intel·lectual orgànic és aquell que estigui produint coneixement a nivell de moviments i que estigui fent aquest tipus de coses. Que podem ser la mateixa persona també, però que al final el que determina si ets un intel·lectual orgànic no és qui et paga la nòmina. Pots ser un intel·lectual orgànic i que et pagui la nòmina Mercadona. I et pot pagar la nòmina a la UPF i no ser intel·lectual orgànic. Però l'assemblea de barri i un sindicat d'habitatge no serà l'agent revolucionari, però sí que serà l'espai on es pugui donar aquesta consciència revolucionària. L'exemple que posava al principi, per exemple, de les 3 assemblees de la PA que vam estar molt de temps amb elles, doncs una de les coses molt clares, la paradigmàtica, suposo, d'exemple seria la de Sabadell. En el cas de la de Sabadell, per exemple, que a més un doctorat meu acaba fent que era de la PA de Sabadell, va acabar fent la tesi sobre la PA de Sabadell i analitzant precisament tot el procés de conscienciació i subjectivització que apareixia dins d'aquella assemblea i què és el que comportava, doncs que et venia la penya en plan tio, ajuda'm que em foten fora de casa i vull que m'escriguis tu les cartes i em facis les coses, tot un procés de subjectivització que els portava a apuntar-se al sindicat, sindicar el seu lloc de treball, fer no sé què, o sigui que al final, sí, la PA de Sabadell no és agent revolucionari ni serà... però sí que els processos de subjectivització que comportava la lluita dins de la PA de Sabadell van comportar tota una sèrie de beneficis d'alguna manera de cara a altres moviments i a altres llocs on la gent pogués anar a fer aquests canvis. Llavors, a mi Gramsci, en el fons, una de les coses que m'agrada molt és precisament perquè posa molt d'èmfasi en aquesta necessitat de la lluita revolucionària, de la consciència de classe, i això no s'adquireix. O sigui, la consciència de classe, hi ha gent que llegeix molt Marx i tenen una consciència de classe que bueno, sí, que està bé llegir a Marx, jo ho faig i ho recomano, però que si només llegeixes a Marx no tindràs. La consciència de classe l'adquireixes quan et trobes cara a cara i confrontes cara a cara l'explotació, el capital, la financiarització, i és allà on prens. I és allà, de fet, on entens Marx, perquè si només has llegit a Marx, poca cosa
faràs. Llavors, no crec que sigui o això o l'altre, o sigui, no crec que sigui dir, bueno, és que no ens serveixen per res, no? O sigui, hem de muntar un partit perquè és militar a la meva assemblea de barri o al sindicat d'habitatge o el que sigui. No, són espais que al final, mira, jo crec que ara mateix els sindicats d'habitatge, les assemblees de barri, no ara mateix, jo vaig començar a militar als 90 i una miqueta a nivell de barri el que fèiem, a nivell de centres socials ocupats i coses d'aquest tipus, és on adquiries la consciència i on pensaves les coses d'una altra manera, no? I a partir d'aquí vas fent altres coses i a partir d'aquí també és com, no sé, és que si no és això, és el que li deia al Time, és que si no, no sé com ho fas. Clar, si no... Potser hi ha una altra manera, però al final... I sí, a vegades a mi m'agradaria potser que estiguéssim als anys 20 i tots fóssim del Partit Comunista i estiguéssim fent escoles de formació així cada vespre i tots llegint a Marx i tal. Ja estaria bé, però no és la realitat que tenim. Joan, et veia amb la mà aixecada, no sé si és perquè calli o què vols dir. O mirant Netflix. Sí, estarem ocupats. Tesis d'abril, estaven reunits, estaven fent política comunitària amb el govern provisional. I l'altre arriba i els diu, això, aquí hi ha una revolució. Sí. No, és que... Sí. Però també, suposo que sóc massa optimista sovint, però també els moments, és el que deia abans, un exemple, que és potser una mica tonto, però jo estic al comitè organitzador, hi ha altres per aquí, de materialisme històric a Barcelona. I ho vam intentar muntar, el primer cop que ho vam intentar muntar va ser el 2011. I no ens en vam sortir. Ningú estava interessat. Érem 4 matats i ningú tenia cap tipus d'interès en fer-ho. Xerraves amb gent dels moviments i tal, estic pal allà, anar 3 dies a escoltar la gent i a debatre i no sé què, prou feina tenim com per anar fent no sé quantes coses. Total, que vam haver d'avortar el projecte perquè no... Què passa? El 2019 vam muntar-ho, teníem com... Es van inscriure 800 persones, una barbaritat. Per què? Perquè el 2011 resulta que tothom estava aturant desnonaments, ocupant places, muntant assemblees de barri, no sé què aquí, no sé què allà, i prou feina tenien com per anar a veure si hem d'anar a pensar i reflexionar sobre la revolució quan ho estic fent cada dia. El 2019 veníem en un moment, ja era el principi de la davallada, i era el moment en què tothom estava... Hòstia, potser que hauríem de pensar una mica, no? Perquè no sé ben bé, ens estan fotent hòsties per tot arreu i no acabo d'entendre d'on venen i a més ens estem començant a matar entre tots. Per tant, aviam, pensem-hi. Llavors, clar, els moments també, jo crec que els moments de davallada són importants per fer també aquest moment de reflexió, agafar forces i tornar-hi, perquè al final és això, no? Ara he acabat com molt pessimista, em sembla. Va remuntar-ho, si voleu. No sé com imaginem l'alternativa o com Gramsci s'imaginava l'alternativa del tot. És difícil, sí, i al final pensem aquests moments així més sectorials o pensem aquest tipus de qüestions, però crec que és necessari d'imaginar l'alternativa i de fet Gramsci una de les coses que fa també és presentar-nos aquests horitzons, és a dir, amb totes les qüestions d'hegemonia, contrahegemonia, etc., el que acaba fent és presentar-nos horitzons d'optimisme, de possibilitat, que crec que és una de les avantatges que té per sobre d'altres autors més estructuralistes que també acaben sent molt més pessimistes, acaben sent pessimistes de la voluntat, és a dir, perquè t'acaben creant un capitalisme que és tan totalitzador que no hi ha possibilitat de fer absolutament res. La part política de Gramsci és precisament aquesta part de la possibilitat. Com al principi he començat, ens dona la possibilitat aquesta de fer alguna altra cosa. Si les estructures, si vinguéssim d'una posició completament estructuralista, les estructures no es canvien.
costen molt de canviar. Si no hi ha agència, i Gramsci mostra molt l'agència. Jo crec que això és una de les coses que ens hem d'aferrar. I com ens hem d'imaginar les alternatives? Doncs entre totes, al final. I aquí també és molta pedagogia i molta lluita, en el fons, perquè a vegades que m'agrada ser polèmica, doncs a la meva assemblea a vegades he dit, doncs haurem d'abolir la feina, haurem d'abolir el treball. I llavors tinc alguns que em diuen, però què farem si no treballem? No, haurem d'abolir el treball i haurem de pensar una altra manera de produir el que necessitem, però no el treball. Llavors, clar, també separar els conceptes, perquè al final ens passa amb el treball i ens passa amb l'Estat. I per això jo crec que és important parlar de l'Estat capitalista, perquè el que estem parlant és de l'Estat capitalista. Com ens haurem d'organitzar la societat en un futur? D'alguna manera. Li direm Estat, no li direm Estat? No ho sé. Com haurem de produir les coses que necessitem? D'alguna manera. Li direm treball, no treball. Però el treball que tenim ara és treball capitalista, l'estat que tenim ara és estat capitalista. Llavors no sé si això té una miqueta, però sí, crec que s'han d'imaginar alternatives i per això també jo crec que el tema de la prefiguració és molt important. Per això l'experiència i la pràctica de crear espais, de crear alternatives, és el que acaba creant aquestes alternatives imaginàries, o crear aquests imaginaris alternatius. A veure, no sé si és el moment de fer el comentari, igual és una mica ja tard, però crec recordar que Gramsci no va fer servir mai, als quaderns o enlloc, la paraula contrahegemonia. No dic que no s'hagi de fer servir, al contrari. Però crec que molta gent que no coneix Gramsci a fons la porta a pensar, per exemple, en el concepte de contracultura típicament americà. Clar, crec que hauríem de definir molt bé què és contrahegemonia. També lligat al tema de l'intel·lectual en Gramsci, que és un organitzador de societat, sobretot. Estic molt d'acord amb el concepte de contrahegemonia des del fet de construir formes de relació social que he comentat, nous espais. Està el fet que a Gramsci, per exemple, hi ha un moment que diu que l'Estat esdevé, i està parlant d'això. No és tant conquerir l'Estat, que pot ser un cop, en cas, sinó que s'ha d'anar construint. I aquí està la figura de l'intel·lectual, que és un organitzador, per això ell, en el seu context leninista, etc., parla del partit, que és el que ella entén que pot construir estat, el nou estat. I sobre el tema del Tusser, que és una cosa que hem debatut sobre si havíem de fer alguna cosa sobre la relació entre Gramsci i el Tusser, clar, la lectura que va fer el Tusser i els tusserians de Gramsci és un despropòsit absolut. I el Tusser, ell mateix va reconèixer que tenia problemes de lectura fins i tot amb Marx. Vull dir que a mi no havia llegit bé els textos de Marx, encara menys els de Gramsci. Però sí que és veritat que el fonament de l'estructuralisme, el fonament filosòfic és que es posa la mirada sobre la relació i no sobre el contingut de les relacions. I en això Gramsci sí que podria ser estructuralista. No sé si m'explico, és a dir, l'hegemonia no és una cosa del contingut, la cultura, les idees, la ideologia, sinó de les relacions entre classe, de les relacions socials i tot això que deia. Sí, de fet és com he començat amb l'explicació, crec. Però sí, de fet estic d'acord i de fet a mi una de les anècdotes que us he explicat és el tema de contrahegemonia. A mi sempre m'ha molestat molt de pensar la contrahegemonia perquè crec que ens acaba portant a pensar projectes contrahegemònics que acaben no sent-ho perquè són de conquerir l'Estat. Per tant, no estic gens en desacord. Què? Ets la jefa? Res més, ja està, gràcies. Queda un minut. Digues a tothom que si heu arribat més tard, que m'ha passat un paper en algun lloc per apuntar, per que apuntéssiu els noms i els correus per dues coses. Un, per enviar-vos els materials,